Us presentem la plaça Smart City, un espai on la tecnologia es posa al servei de l'eficiència energètica i la mobilitat. Aquí una mateixa targeta serveix per pagar el bus i agafar la bicicleta, aparcaments per a cotxes elèctrics i fonts intel·ligents. Aquest espai, recreat a l'Smart City Expo, mostra com seria l'aspecte urbà d'una ciutat intel·ligent. Un exemple molt clar és el pagament de la zona verda i la zona blava a la ciutat de Barcelona. Quan se vulga que utilitzi aquesta aplicació, veurà que això és una revolució. Pues és facilitar de coses normals, però fer la vida més fàcil. I en una ciutat intel·ligent no poden faltar informadors. Hi, welcome to the Smart City Expo World Congress. El robot TV és obra de l'Institut de Robòtica de la Universitat Politècnica de Catalunya. Els seus creadors ja l'han provat en el campus. Bueno, lo importante es navegar en un entorn urbà i evitar els obstacles i evitar les persones, que és un dels nostres objectius. I aquest robot, el cotxe i el seu germà Davo, podrien estar funcionant al campus nord de la universitat, per exemple, i quan arriben nous estudiants, dir-li al celular on han d'anar, o a un congrés, dir-li on està l'estant en particular, o on és la pròxima conferència. Estem treballant en això, en fer la TV cada vegada més intel·ligent, que faci més tasques i les faci cada vegada millor, i encara que bueno, som recerca i estem millorant aquest prototipus, la idea és que després apareguin més prototipus i acabin aquests robots instal·lats a les nostres ciutats. I si parlem de tecnologia i innovació, no hi ha res més punter que les impressores 3D. Són capaces de reproduir imatges i objectes en volum, com aquests d'aquí. Fins i tot s'ha arribat a construir un ronyó humà. Els que comercialitzen impressores d'ús més domèstic descobreixen cada dia noves aplicacions. Avui mateix hi ha hagut diversos potencials clients que ens han descobert possibles aplicacions per aquesta nova tecnologia. Actualment doncs, les òptiques que està fent no les pot fer enlloc més que el Japó. Hem parlat una miqueta i creiem que hi ha possibilitats de poder fer coses a partir de la impressió 3D. I com aquests, un total de 140 expositors de 84 països diferents es donen cita a la Smart City Expo, que se celebra a la Fira Gran Via fins al 21 de novembre. Altres coses importants que ha de fer és navegar entre persones. Ara...